Tarragona ja té un protocol per definir quines banderes no oficials es poden col·locar al balcó o a la façana del Palau Municipal. L'ha signat en forma de decret l'alcalde per tal de regular l'ús de símbols no oficials com la bandera del poble gitano, la bandera LGTBI o la commemoració del Dia Mundial contra la Sida o de les persones amb discapacitat. En commemoracions com aquestes es podran situar les banderes no oficials o els símbols corresponents de forma regulada i sense dependre de la discrecionalitat.